Així sona el vals sentimental de Tchaikovsky interpretat per l'Orquestra de Cambra Amics dels Clàssics. Està formada per 13 violins, 2 violes, 2 violoncels i un contrabaix i durant pràcticament 80 anys no ha deixat de fer sonar la música clàssica. Aquesta orquestra, que es va fundar en 1936, va ser el primer concert que es va fer i es va crear per un grup d'amics. Precisament el violoncel·lista del quartet de músics fundadors de l'orquestra va ser el pare de l'actual director, que des de fa un temps ha deixat l'instrument per posar-se a dirigir aquest grup de músics que té un gran repertori. Toquem tota mena de música. Hi ha més de 2.500 obres, des d'abans de Vivaldi fins a compositors actuals i fins i tot toquem amb repertori, tenim un popurri dels Beatles, un parell de popurris de músiques de pel·lícules i de tot, vaja. Des de fa 50 anys organitzen un cicle de concerts setmanals d'octubre a juny a l'Església dels Dominics. Per això i per la passió que tenen per la música, els membres de la banda es veuen un cop per setmana per assajar. Per mi, el moment de trobar-me amb mi mateix, de tenir moment de sortir de la rutina també i de poder gaudir. Tocar amb una altra gent, amb gent sempre és una experiència. I aquesta orquestra és una orquestra històrica. O sigui, jo quan vaig saber una mica de la història de l'orquestra em va... O sigui, em vaig voler sentir-me part de la història que té. Jo sóc de Barcelona, però visc a Vilassar de Mar. Agafo el tren i el meu violí quan plou, quan neva, clar, és l'únic que desitjo, vindre aquí i tocar. És una cosa que es porta a dintre. Visc per la música.